Hola a tots, avui us vaig a contar un llibre anomenat Tirant lo Blanc. Aquest llibre tracta sobre un home anomenat Tirant lo Blanc que va a un castell amb uns amics. Tirant va tindre que ensenyar una mica a comportar-se, ja que davant d'una xica es va tindre que comportar molt bé, encara que ell no sabia. Tirant anava de guerra en guerra, fins que un dia va conèixer el seu amor, però no va poder veure-la molt perquè hi havia altra que s'anomenava la viuda, que estava enamorada d'ell, així que cada vegada que Tirant entrava al castell, com no podia, se li deia als guàrdies, així que no podia entrar. Un dia Tirant va anar a la guerra de Marroc i va guanyar la guerra, així que va anar a veure el seu amor, però no va poder perquè la viuda se li va dir als guàrdies, així que es va tindre que anar altra vegada. Però després se'n va tindre que anar a altra guerra i ahir ja van passar moltes coses més.